entès perfectament el missatge del govern espanyol en l'operació Diàleg. Madura contra l'esquerra independentista. Nosaltres també li volem enviar un missatge al govern espanyol. Ni el govern espanyol, ni ell mateix, ni la Conselleria d'Interior aturaran el referèndum. Nosaltres no farem ni un pas enrere. Si tenen preguntes. Sí, aquí bona tarda. La decisió dels Mossos de fer aquestes detencions, creuen que posa una mica en risc futurs pactes amb Junts pel Sí? Tren.